que d'avui no passa que li diga ben clar en català. Ja en tinc prou amb les cabòries que em suposa ser-li majordom, per haver de preocupar-me de si menja o no menja, si es muda la roba o si dorm prou, tal com si fos sa mare, i jo sa mare no ho soc. Només li soc la majordoma i ja en tinc ben bé prou. Vet aquí, que tot va començar ara farà un any. Un maleït dia que va sortir a fer la seva passejada de cada tarda. Perquè el senyor rector era d'allò més caminador i es cuidava força del cap i del cos. Jo n'estava, vaja, n'estic molt del senyor rector, del bé que em menja, de com és de net i endreçat i del bona pasta que és, i de com es preocupa pels altres, siguin o no, feligres o sempre. Li és igual de la casa que són, tant li fa si són els rics de Cal Pelat o el sabater de Cal Tripa. Ah, i tothom se l'estima i l'adora. Doncs vet aquí que aquella tarda m'adono que es va fent fosc i ell no torna. I jo ja li estava pariant el sopar perquè tan bon punt arribés pogués menjar i resar el seu breviari. I en acabat